de cara al sol. Les entitats aneu descol·locant els espais que teniu reservats. Ara sí és el moment de donar la benvinguda a l'alcalde de Maçanet, senyor Alfonso Sops, i a tots els regidors municipals, però també als exalcaldes del poble que es troben entre nosaltres, al jutge de pau i a totes les altres autoritats. Donem també una càlida benvinguda a tots els representants de les entitats de Maçanet que avui són aquí. Entitats culturals, esportives, socials, educatives i de tota mena. I sobretot sigueu benvinguts tots els maçanetencs i maçanetenques que avui heu vingut a celebrar amb nosaltres la nostra festa nacional, la Diada 2009. Un fort aplaudiment, sisplau. Bé, com cada any, aquest 11 de setembre homenatjarem de nou Maçanera. Però cal fer un incís important quan parlem de la Diada a Maçanet, perquè al nostre poble els protagonistes de l'homenatge a Maçanera són els mateixos maçanetencs i maçanetenques. Són els representants de les entitats dels pobles els que cada any fan l'ofrena floral a Maçanera. Però primer de tot passem a veure la senyera de mans de l'hereu i la pubilla de Maçanet d'aquest 2009. L'Albert Bataller Garcia i l'Anna Enrique Fernández. L'Albert i l'Anna lliuraran la senyera a l'alcalde senyor Alfonso Sops, que li farà l'entrega al cap de la Guàrdia Municipal, senyor Alfred Pera, qui la prepararà per avisar-la d'aquí uns moments. Endavant, sisplau. És un moment important. Ah, vale. Vale, vale. Tot seguit, abans de completar l'homenatge de la senyera, l'Albert i l'Anna, l'hereu i la pubilla, ens diran unes paraules en motiu de la Diada Nacional de Catalunya. Tot seguit, llegirem una poesia de Narcís Monsó, que té com a novetat que és un autor que representa la senyera. Encara que ens queda la terra, nostra llengua, nostra història i la gent que tant s'aferra a terra, llengua i memòria. Una terra amorosa, dona fruits en abundor, quan l'arada no reposa, quan la rega la solor. Una llengua malferida per un món de mots plurals que esgarrifa la nostra oïda i que lliura els mons abans. Recordant la nostra història, caminem en romeria, per camins que la memòria mostra tot fent-nos de guia. Som poble fet de pedaços, que sentem pedaços nous. Quan ajunten cors i braços, no quan volen tocar els ous.
Tu? No s'ha vist. Seguim. D'un tren al nord. Associació contra els grans senyors Dolors de Sàmbia Sais. Associació de la tercera edat Massanet Residencial Parc. Senyor Bernat Villanueva i senyora Maria Lluïsa Planes. Aplaudim, aplaudim. Lluís Maria de la Puça, senyora Llista. Un aplaudiment. Seguim. Senyora Salvadora Roca. Lluís, amic de l'esport, senyor Josep Gistet. Senyora Teresa de Caos, en el seu present. Lluís, Associació Mundial de Publicada, senyor Gistet. Aplaudiment. Sembla una forma de llibertat per aquí. No, amic Ramon Corrent, senyor Riera Valls, Buenos Motor Group, senyora Sèria López, senyor Pérez Hernández. No, feina la seva missa, senyora Sexta. És un esportiu presentat al senyor Joan Sandà. Presentada la Maria Boa, una programació. És un tanca residencial que s'ha de donar de l'ús i econòmic. Lluís, residencial era reduït. Per acabar,